Jo el que faré és, partint del títol d'aquesta exposició, d'aquest quadre, Ciència i Caritat, proposar-los algunes reflexions al voltant, per una banda, de les relacions entre la ciència i el món de l'art, i després, en l'altre espai, un seguit de reflexions al voltant de com hem passat d'una societat que tenia les persones a partir de la idea de la caritat a un estat del benestar i quina és la cultura de la mort que tenim en aquest estat del benestar. A mi m'interessa ara aprofundir en les relacions entre el coneixement artístic i el coneixement científic. Un sociòleg americà que es deia Snow va escriure un llibre que parlava precisament d'aquestes dues cultures i com la cultura de la ciència i la cultura de l'art s'havien allunyat. Aquí estem veient un quadre on es presenta aquesta esperança, aquest optimisme amb què la ciència pot ajudar a la humanitat, a guarir, a curar. Snow va escriure Les dues cultures, que plantejava la necessitat de tornar-les a fusionar i crear una tercera cultura, però en realitat els grans creadors, siguin en el camp de la ciència o en el camp de l'art, sempre s'han interessat per l'altre tipus de coneixement. De fet, si un pensa, per exemple, en la sèrie dels toros de Picasso, que comença i acaba amb una abstracció del moviment del toro, és com treballen els científics. La ciència treballa a partir d'un problema, va traient tot allò que és superflu, que no és essencial, fins a trobar el nucli de la problemàtica i posar tota l'atenció i tota la metodologia científica en allò, que és una mica el que un pot veure en la sèrie dels toros del Picasso, que va anant a buscar l'essencial fins a arribar a l'extracció del moviment final.